L'Ajuntament de la Pobla renova el conveni amb la Falla de la plaça de l'Hort. Representants del consistori i de l'Associació Cultural donen continuïtat a un acord que començava l'any 2001 per subvencionar les inversions que les entitats fan als seus casals. Amb això s'ajuda a que les falles financen els interessos de la compra del seu casal a canvi que condicionen les seues instal·lacions. El tema més important que han tingut ha sigut no molestar mai el veïnat. Nosaltres és que se gastaren barbaritats de diners insonoritzant tot l'edifici. Tenint en compte que l'edifici, quan el compràrem, era un gimnasio i entonces allí tingueren que tirar-ho tot a terra i tingueren que insonoritzar techos, parets i tingueren que insonoritzar tot. I entonces, claro, això mos puja una barbaritat de milions. L'ajuda es renova per un període de 4 anys més i amb ella l'Ajuntament vol donar suport al manteniment de les falles. El conveni suposa també una major col·laboració. Lo que s'intenta en este conveni és una ajuda de col·laboració entre l'Ajuntament i les associacions culturals. Nosaltres li donem una aportació que és l'interès, un percentatge de l'interès, i ells a canvi ens donen un servici, ens donen el que puguem utilitzar el seu establiment quan nosaltres ho necessitem i ells no tinguen res en el casal, i després també el participar activament en tota la vida cultural de la Pobla. Amb la firma d'este conveni, l'Ajuntament manté les ajudes que presta a les diferents associacions falleres de la Pobla.